Kick amb el peu dret, és un fuet, 7. 8, kick dret a davant, estamp, kick esquerra, escap, saltem un quart, saltem, baixem esquerra, escap, dreta. Bany a la dreta, m'acupulta amb l'esquerra, giro l'esquerra amb un escap, i ara creuem dreta, fin, obrim esquerra, creuem, obrim, prim dos estomps, dreta, esquerra, punta dreta, escap, saltem, estomps, dreta, motiu a l'esquerra, creuem, pas, taló, baixo del pes a l'esquerra per començar segon. I un, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. Vuit. I un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Quic dreta, sol, clic esquerra, escap, saltem, saltem, baixem esquerra, escap, net. Bain a la dreta, marco punta esquerra, giro l'esquerra amb un escap. I ara creuem, esquerra, dreta, creuem, dreta, esquerra, dos, estons. Punta, escap, baixem, estom dreta, modèvil amb l'esquerra, tauló, baixo pes, kick, començo, tercera. Vuit, kick dreta, flic esquerra, escap, quart, saltem, baixem, escap, baina a la dreta, marco punta, esquerra, giro l'esquerra amb escap dreta, creuem, obrim, obrim, esquerra, creuem, obrim, obrim, estom, estom, dreta, punta, escap, saltem, estom dreta, modèvil amb l'esquerra, tauló, baixo, començar, vuit, el kick, flic, escap, escut, escut, baixem, escap, bany, dreta, marco, punta, volta, esquerra, amb un escap, creuem, obrim, obrim, creuem, obrim, obrim, dos escaps, dreta, esquerra, punta, escap, saltem, escap, molt dèbil, taló, baixem, 7, 8, i el kick, flic, esquerra, escut, escut, baixem, escap, bany a la dreta, marco, punta, amb l'esquerra, giro l'esquerra, escap, creuem, dos, tres, creuem, dos, tres, dos estons, puntes, cap, saltem, estom, molt dèbil, comencem dreta, el kick, flic esquerra, saltem, saltem, baixem, baina a la dreta, marco punta esquerra, giro l'esquerra, escap, creuem, pas, pas, creuem, pas, pas, punta esquerra, punta esquerra, saltem, molt dèbil, l'esquerra, comencem, el fuet, el flic, saltem, saltem, baixem, baina a la dreta, marco punta, giro esquerra, escap, creuem, dos, tres, creuem, dos, tres, punta dreta, escap, saltem, estic molt dèbil, l'esquerra i comencem, el kick, el flic, saltem, saltem, baixem, baina a la dreta, marco punta, giro esquerra, escap, creuem, creuem, punta esquerra, saltem, estic molt dèbil, l'esquerra. D'acord, que serà baixo estom, a més escap, 7, 8, kick, dret, estom, flic, esquerra, saltem, saltem, baixem, estomà, per començar, fuet, saltem, saltem, que serà setena paret. D'acord? Us el conto, són 8 temps en el restart, vale? 5, 6, 7 i 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, estom, 8, començo, pes. Dotzena paret. Anem a fer els primers 8 temps més el restart. 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Som 8, que començo. Fem el kick, el flic, guarda volta, saltem, saltem, baixem, escap. I en el bany haurem de fer dreta, bany, 2, i el tercer temps del bany es torna un quart de volta a la dreta per acabar la paret aquesta. Sí? Ens queden com uns 11 temps, això. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, som 11. Creuem, brinx, brinx, creuem, brinx, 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 br
Together, she's mine now.